Hola, amigues. Ara veieu, i amics, vaja, de diamants, que feu diamants, mireu que maca ha quedat aquesta papallona. És parcial. I diuen parcial perquè, veieu, això no enganxa. Aquesta part d'aquí no, però en canvi aquí, on hi ha tots els diamanters, tot això és el que enganxa. Però aquí no. Però la papallona està tota feta, veieu? Tota feta. Ho veus? Per aquí així. Tot el que és la part aquesta blava és l'única que no enganxava. Tot el que més, alguna part d'aquí rosa, però bueno, en si enganxa tot. I s'ha fet tota. Mireu com brilla, mireu el brillo que té, és xulíssim, és una passada, la papallona, veieu? Mireu que maca queda, és una preciositat. I ara direu, i ara, si ha acabat, què farà? Bueno, doncs no hi ha problema. Ara aquí ve un altre. Farem aquest. El reconeixeu? Bueno, aquest és un del Lidl, d'aquests que van sortir al Lidl. És el dels flamencs, o flamencos, pels castellans. És el dels flamencs. Ara no es veu molt bé, però jo suposo que quan ho veiem, veus? Es veu molt bé les lletres, es veuen bé, mireu. Es veuen molt bé aquí, les definicions. Mira, està el negre, es veu perfecte la A. Veieu? Es veu molt bé. O sigui que es veu molt bé. Crec que no tindré molta dificultat en fer-lo i me fa molta il·lusió. O sigui que aquest serà el meu proper quadre. Espero que us agradi. Vinga, ens veiem. Petonets. Adeu.